croissant con fucking café. Mira al otro lado. Chapa la radio. Pam, pam, pam. Me lo dice. Què tal a tots? Bona tarda. Benvinguts al Podfest, primer de tot. Em sembla que és Xapa la Ràdio número 72? No me'n recordo. 72 o 73. Primer cop que fallo, bueno, no passa res. Sí. Gràcies primer de tot a la gent del Podfest que ens ha convidat aquí. Estem bastant contents, una miqueta nerviosets, tampoc molt, però una miqueta. Anem bé. Pep, com estem? He estat millor, també. Què vol dir això? A veure, estic bé, també. Còmode. Bueno, aquest cabron ja veureu que és una miqueta paradet al principi i després s'activa. Mario, com estem? Jo molt content, molt content. Explico l'anècdota molt ràpid del primer episodi en directe que vam tenir. Va ser a Sabadell i jo estava tan nerviós que li vaig demanar a la meva mare, que és metge, no li diu a ningú, em va donar una pastilla pels nervis. I no me la vaig prendre perquè dic, no, això m'ho trec jo. I ara ja no estic nerviós. Sense pastilla. Sense pastilla, clar. Que és com s'ha de fer tota la vida, en general. No trucos. Primer de tot, ja perquè comenceu a veure el nostre rotllo, tinc una gran pregunta per vosaltres. I va sobre les claus del cotxe. Que és que si les claus del cotxe van unides a les claus de casa o no. En el meu cas, no. Per què? Perquè trobo que hi ha un bulto aquí a la butxaca enorme que em molesta molt. L'he robat de la sotana, aquesta pregunta. Vale. L'he proposat jo. Sí, sí. No us ho havia dit. No. Però clar, jo el cotxe el compartia amb les meves germanes, per això... Tot i que ara el tinc només jo, sempre separat. Claus de casa... Clar, perquè les teves germanes viuen fora. Ara viuen fora. Vale. Va, a veure, jo crec que té un punt a favor de tenir-les a part, perquè si perds alguna cosa, només en perds una. O sigui, jo ho perdo tot. Llavors, si tens les claus del cotxe a les claus, saps? Fatal. Però també, no hi ha qui creu, també hi ha qui creu que al revés, que si ho tens tot junt, no ho arribes a perdre. Mentida. Perquè és tanta cosa que mentida. No ets tan tonto mentida. Com per perdre-ho tot. Mentida. Mentida podré. Mentida. Però mentida... Sí, jo perdo les dues coses a vegades. Sí. O sigui, per casa. Fora no. He tingut aquesta gran sort. Sí. Heu hagut de canviar el pany mai o no? Per perdre claus? No. No, jo no. Però sí que perdo les claus de casa. O sigui, aquest cabron es muda cada dos anys. Que, això és veritat. Per favor. Però sí que hi ha hagut... O sigui, les claus les he perdut. I he hagut de fer-les de nou. Saps? I no has canviat. Et quedes com... Hòstia. Saps? Qualsevol que... No sap a la teva direcció, però bueno... Vale. Bueno, comencem amb les preguntes. Nosaltres, al nostre Instagram, deixem sempre una caixeta que ens podeu deixar preguntetes cada cap de setmana o cada dos, més aviat. I encara avui, està obert, això. Encara està obert. Si algú vol posar una pregunta, xapa la ràdio Instagram, perfecte. Primera pregunteta, Mario. És concreta per mi. Quina és la teva tapa preferida? Tapa. Mira, just ens ha enganxat el Pep i a mi, que vam anar a Logroño. Recomanable 100%. Una tapa de carrillera feta a la barbacoa, espectacular. Espectacular. Pep, digue'm alguna cosa que tingui més sentit, sisplau. La de la tassa al vàter. Al final la... La pudor... T'ho has preparat, preparat. Però la pudor que bloqueja aquesta tapa és molt important. És molt important. I ara digue'm una de veritat, sisplau. Braves conta. Jo crec que sí, no? Un clàssic. Molt polivalent, molt polivalent. Sí. Quina és la teva? Jo sumo amb el Pep. Braves. Sí, és que és molt... Es pot compartir, està boníssim. Ahir hi havia unes patates bones també per sopar, eh? Es valora molt quan tu demanes un tipus de patates i estan ben fetes. O, més aviat al revés. Són les típiques aquestes que són congelades, salsa de pot... No t'agraden? No m'agraden. I pagar 6 pavassos. Les típiques d'un bar xino. Sí, a mi m'agraden les de Barcino. Amb la salsa més cutre que et puguis tirar a la cara. En plan, no. Et costen 6 euros igual. No. I després et treus cada... Et venen gratis amb el Cubo. Està tot pensat. Sí. Està tot pensat. Clar. Sí. Bueno, avui us portem unes quantes seccions, unes quantes preguntetes. Tens alguna pregunteta, tu, abans de passar alguna... Sí. Ha preguntat la Marta que quin és el nostre grup de música preferit. Grup. Grup de música. Grup. I llavors, bueno, primer aquesta, perquè ha fet doble pregunta. Jo faré terra aquí. Si ets a dir grup, jo tampoc crec que segueixi. No t'agraden grups a tu? Molts grups no, soc bastant individual ara que ho veig. Però Detallets, és un grup. La segona pregunta era, us agrada Detallets? Sí. No, jo crec que, a veure, un grup que està guapíssim, però Queen és xulíssim, no? Els Rolling són molt bons. Escolta Rolling. Sí, sí. Sí? Sí. Quin problema tens? No, superbé. Sí, sí. I tu? A nivell català, potser, la Peu un gang, així com a grup. És que la Peu n'hem fet molta història, també. Ens va pillar en l'època que ho fotien guapo, sí.
Ja no sonen tant, la Peon Gang. No, però bueno, mira... No, ja. Però som més underground, segueixen fent música. Sí. No, llavors... Està guapo, també. Està guapo. Vale. Què us molesta més? M'ha fet gràcia perquè he vingut una noia que diu, mira, jo una pregunta no te la faig, però et llenço una... Qui ens ha llançat? 50 preguntes? Ah. Sí, vale, però n'he agafat una d'aquestes. Vale. Diu, què us molesta més? Que no us donin les gràcies o que no us diguin sisplau? Que no em diguin sisplau. A mi que no em donin les gràcies. A mi que no em donin les gràcies. No sé. Perquè, sisplau, en el fons, és com ser simpàtic abans d'hora. Del pal, perquè tu potser ets simpàtic abans d'hora i el tio és un capullo i no ho saps. Yeah. I li has hagut de demanar sisplau igualment. Canvi, a veure, si... les gràcies vol dir que li has fet un favor està a algú, agraït, està agraït. O està maco, i el tio li suda la polla. Sí. Yeah. Sí, sí. A mi dona'm les gràcies abans. Sí. Sí, sí. Ja, però a mi si no em dius sisplau no t'ho dono, eh? No. No. Hòstia. A mi algun cop m'ho han dit, eh? Fa una miqueta de ràbia. Una paraula màgica, no? La cara aquesta, la... com si faltés alguna cosa. Que, tio. A veure, Mario, a veure, si m'ho dius tu, vale, perquè sí, ens coneixem de fa més són temps. Anys, ja. Sí, però sí. Si m'ho diu ell, no li dic. Ell. No, ell. No, no, no li donaré. Jo fins fa no gaire no, de, no, no ho deia. No personal, eh? Jo el de sisplau i gràcies no ho deia, eh? Fins fa 4 anyets. Ho donava per fet. Jo anava a un bar abans i deia una Coca-Cola. Això és algo que crec que es... Ho he canviat. I ara... crec que es valora molt. O parla molt bé de tu, saps? Com quan vas a un bar, tractes bé al cambrer, la cambrer, no? Saps com està atent? Això és diu... És una forma per defensar. Òbviament, si ets un nen petit, doncs tampoc aniràs allà agraint a tothom. Però no, hi ha red flag, no hi ha red flag més gran que ser borde amb algú que treballi de cara al públic. Sí, sí. Si quedes amb alguna noia i... Hòstia, la penya que és borde als bars, saps? Allò que no tracta bé... Això passa. Això passa. Però no, què fas? T'aixeques i te'n vas a la cita. Però és el típic que et diuen, pensa en algú i ningú dirà, uai, jo soc borde als bars. Però tu vas a un bar, t'estàs un rato i algú parla malament a un cambrer. Sí. Tio, jo crec que no coneixo ningú que sigui... Algú d'aquí és borde als bars. Per estadística. Per, segurament. No toco, tio, no toqui tu. Bueno. Ja et dic que jo, per exemple, no conec a ningú que sigui així que jo pensi, va, a borde, saps? Vale. Llenço la següent pregunta, molt interessant. Vale. Tu de seguides. Quin és el vostre perfil de cara bo, el preferit? Tothom té un. És que són merdes que jo no em plantejo, tio. Sí, jo això no m'ho plantejo. El tio més simètric del planeta. No, és que sigui simètric, no m'ho plantejo, tio, m'és igual. O sigui, normalment, a veure, tenim la càmera aquí, no? A veure, normalment, a mi em graven aquest cantó, no? O no? Sí, a mi em graven aquest, sempre. Que és el teu bo. O no. Clar, sí. És el que em va tocar. Doncs a mi m'és igual, sincerament. Un moment, no teniu cap. Però si jo em canvio, cada dos podcasts em canvio. Un cop estic allà, després estic aquí, m'és igual. És que nosaltres som simètrics, saps? Clar, això ho diuen, la gent, com més simètric és, més guapo ets. Ah, sí? Sí. I tu quin és el teu cantó? El meu és l'esquerra, no sóc simètric. Sóc simètric. Doncs ets probablement el més guapo. Sí. Ai, faret. Clar, a veure, sí, cuidado. Faret en ti. Cuidado. No, és més aviat perquè em suda la polla, la veritat. No perquè sigui simètric o no. Llavors, també ens han preguntat qui és el més maleducat. Quan està irritat el Pep se li complica, però no som maleducats. Jo sóc un tros de pa. Sí, normalment sí, el 90% de la vida sí. El Pep té els dos extrems. Què va, tio? Sí. No. Tu si ets el més amable, si toca ser amable, ets el més amable de tots. Però si toca enfadar-se o ser borde, sobre tu jugues molt de ser borde. No és veritat. Mira, l'altre dia estàvem fent una reunió i el Pep diu, se m'està fent bola. I dic, bueno, vale. A mitja reunió. Portam dues hores, tio. Què vols que et digui, tio? Estàvem comprant els nous micros. Doncs jo què sé, tio. Hem d'investigar, hem de fer... No, l'altre dia, de fet, estàvem comprant els nous micros i no et vas ni presentar a la reunió. Vas dir, suda. No podia anar. Tenies furbo. Tenia algo. Tenies gym, segur. Sí. Vale, següent, va. Vale, a mi m'ha sorprès molt, perdó-me colat, que la pregunta és, un segon, diu, de petits, penseu que els reis compraven els regals o els fabricaven? Un segon. Sí. No, tot teu. No m'ha sorprès la pregunta. Tot teu. L'únic que ens ha passat la pregunta amb l'estadística feta, no? Quanta gent diu una o l'altra. És 51-49. O sigui, m'ha sorprès, saps? O sigui, jo 100% em pensava que ho feien ells, òbviament no anaven ells al campo a comprar les joguines. Jo em pensava que ho fabricaven. Clar, jo també. Jo no. Jo primer, com t'imaginar que si són mags? Jo primer em pensava que els fabricaven i després quan vaig veure que per Nadal hi havia les tendes que estaven plenes de joguines i després es buidaven, vaig reflexionar i vaig dir, hòstia, aquests cabrons tenen gent que els estan comprant els regals per ells.
I no són mags, no són tan mags, eh? Clar, aquesta la cosa, això és pensament racional, però llavors perd tota la màgia. T'imagina't, tota la faràndula que tenen fet els reis, saps? Al voltant. I de cop t'imagines un senyor amb barba blanca anant a fer cua a compartir la joguina, tio. Però que no et plantegis això. Però potser van quan tanquen el Toys R Us, bro. No m'imaginava així. Jo m'imaginava això. Sí, sí, exacte, els tanquen ells per la nit. Jo m'imaginava que enviaven a secuaces allà a comprar. Clar, ojo amb el lore d'aquí, eh? Bueno, jo m'ho imaginava. I a part, era un nen petit i tampoc pensava, joder, tio, no ho estan fabricant, no són mags. No, jo pensava, ho compraven i després m'ho porten, pues, de locos, i ja està. Podem fer una cosa? Ja que fem un podcast en públic avui, que la gent, com ho fem? Que aixequin la mà o que aplaudeixin? No, que aixequin la mà. Tu vols show, ja? Una mica. Vinga. Que aixequin la mà o que aplaudeixin? Vale, que aixequin la mà. Que aixequin la mà, vale. Quanta gent pensava que els compraven? O sigui, que perdia la màgia. Que aixequi la mà qui cregui que els Reis Mags compraven els Reis. O sigui, som quatre pringats. O es fa vergonya o només sou tres. Només som quatre pringats aquí que pensàvem que els Reis... Sou literalment quatre. Que era el més pròxim al final que... A veure, els meus pares són uns Reis al final. Vale. Però... Bueno, ja no, ara que aixequi la mà... No, ara la resta, vull que aixequi la mà tota la penya que no l'ha aixecat. Ara que aixequi la mà... Qui creu? Estic veient molta gent que no està aixecant la mà cap dels dos. Què està passant aquí? Ara, ai, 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 menja-me'l, menja-me'l. Vale, home, què passa aquí? Els que no han aixecat la mà no els arriba a carregar, el tio. Jo ja dic, molts cops, amb això d'aixecar la mà, m'espero a veure quan l'aixeca més gent i l'aixeco. Ets un cabrón. Per no ser el raro. Sí, sí. O sigui, a tu t'importa superpoc el que opinis mentre opinis com el Rebaño. El Pep és tot personalitat, però... Sí. Tot. De fet, tot. Enganxem amb una següent pregunta que ens pregunten qui és més NPC dels tres i per què el Pep? Doncs mira, amb això ens han respost perfectament per què el Pep. L'heu fet vosaltres amb una multicuenta. No, no m'ho crec. T'ho prometo que no. A part, ha sigut la segona pregunta que ens han fet o alguna cosa així. Per què se'm diu NPC? Si sóc superguai, tio. Jo, mira... Estic a favor teu en un sentit. Més que perquè és el Pep, és perquè l'únic que no ets tu. O sigui, l'únic que no ho ets tu. Jo no sóc un NPC? Crec que no. Ah, bueno, jo també ho caracteritzo molt per al tema de comunicació, saps què vull dir? Tu se't dona molt bé. L'small talk, tot això. I a mi no. A tu et quedes parat com a tiesi, però molt tieso et quedes, tio, però molt tieso. Després estic jo, mig tieso, i a tu se't ha de frenar, saps? Sí, va, sí. Ara, para. Stop. Ens han fet una entrevista abans del diari Ara. Bueno... Ens funen. Tot el que hem xerrat en 10 minuts allà. Ho he dit tot jo? Sí, bueno. No. Okay. Més cosetes, us explico ja com la meva àvia va anar a comprar marihuana per Sabadell. Hòstia. Marihuana. Marihuana. Perfecte. Bueno, sí, es pot parlar això aquí. És, no és horari... ens hem dit res que no podem dir. No hem dit tacos, no, de moment. Vaja, ara podria ser allà, però no, cap problema. A veure, és una història que... Últimament us estic portant una secció que és la secció de la meva àvia. Que la teva àvia està d'acord amb... Sí. Jo d'aquesta manera. Està viva. Sí. Ve cada dia a dinar a casa i li dic, explica'm coses i les parlaré i em diu, vale, perfecte. La meva àvia va haver de passar per temes de quimio i tot això i no sé si ho sabeu, però la quimio es passa millor si consumeixes certes substàncies, vale? Sembla que fumades, no? Més aviat amb infusions i pastissos i coses... Es va equivocar i va anar a un camp. No. I la neuròloga li va recomanar que em prengués, perquè també així l'ajudava a dormir i totes aquestes coses. Clar, veus a la meva àvia amb 70 anys que no sabia on havia d'anar a comprar marihuana, perquè se li complicava. I no està regulat, o no estava regulat. Que és una altra anècdota que fa 3 anys la meva àvia em va dir, em va passar el mòbil i em va dir, té nen, compra'm marihuana per online. I hi havia... Dir, com la vols? No, però era de quin tipus? No era Maria en si, era oli de, amb no sé què, amb essència de Maria o alguna cosa així, que l'ajudava també a això a dormir. I es veu que la meva àvia va anar fa com 20 anys a un lloc d'aquests que fan tatuatges i li va anar al tio... Tu imagina que ets el del mostrador. Però van allà a full prejudici. A saco. Li va i li diu, necessito marihuana. Què te metes tu? I el tio li diu, aquí no em venc. I diu, ja, però la pots aconseguir segur. Diu, vine demà a les 3 que tu tens un paquet. Sí o no? T'ho prometo. I estava el dia següent a les 3 allà amb la seva recepta. O sigui, el tio era un camell encobierto, en el fons, eh? No, jo crec que la va pillar un col·lega o algú. I també hi ha hagut escenes de familiars meus que
quan ja no podies fer lo del tato perquè diuen que aquests obrien i tancaven la setmana següent i no sé què, de familiars meus voltant per Sabadell a veure si trobaven algú que... Buscant a xavales, eh? Sí, sí, xavales. Bueno, és que no és tan fàcil com ara. No és tan fàcil com ara que vas per la Rambla a Barcelona i de sobte et para un tio i fa, coffee shop, saps? Sí, sí. El Mari i jo tenim una anècdota d'això a Menorca, bueno... Fuà, la carga al diablo, eh? No te'n recordes? No. O no la vols dir? Quina? Va, la vols explicar? Bueno, jo no me'n recordo. Ja m'he tirat aquí. Vam arribar a lo típic. Acabes la selectivitat i te'n vas a Menorca una setmana. Ja sé quin és. Jo també vaig venir aquest viatge. Ja sé quin és. Sí. I ens vam plantar allà i vam dir... Bueno, tenim 17 anys, 18... Toca. I vam anar per Ciutadella, vam estar 2 hores amb les maletetes anar preguntant. Quina vergonya. Clar, és que persona a persona, saps? Jo aquest viatge de la Cele el vaig fer a casa d'un col·lega que té una casa allà a Menorca. I, pel que sigui, ell ja tenia algun contacte previ de l'any anterior. I llavors vam arribar allà. Jo no fumo, però tots els meus col·legues sí que li fotien. En el seu moment. Ara crec que s'ha perdut molt, sí, això. No? Un cop et fas no gran... No està de moda, ja. És que és més dels 16-17 anys, potser, no? Sí, ara ja, bueno, no. Bueno. Ja. Un detallet, que això vale. Sí que se'n va quedar. Érem... Bueno, som... 3 pringats, vale? No, sí. 5 pringats tirats a Menorca, fent el parguela d'aquesta manera. Jo em vaig cagar quan va arribar el senyor de la Maria amb moto, motocross, fins a casa nostra, amb una bossa de basura, arriba, i el tio es va quedar. I jo dic, bueno, ets un delinqüent, tio. Es va banyar a la piscina. Sí, sí, es va banyar a la piscina. Sí, sí. I jo em vaig quedar seco. Però clar, el tio, com si fos casa seva, digue-li que no. A mi em va fotre gràcia perquè flipant. El meu col·lega el coneixia. Però jo era com si fossin... Què passa, tio? No sé què. I dic, per favor, a veure. Espera, espera. No, i ara m'ha recordat una altra anècdota, que jo estava un dia de festa, que no tenia res a veure, no era ni Menorca, crec. I no sé, havia de trucar algú, no me recordo com es deia el noi, però es deia igual que un amic meu. Em vaig equivocar. I eren les 2 del matí trucant a un camell de Menorca. Es va cagar en tot. Però en tot. I tu, on estàs? El vaig bloquejar. Ah, salve. I el tio insultant tan balear. Sí, potser que aquest tio encara m'està buscant. L'únic que no vinc a Menorca, saps? Sí, encara es presenta aquí. Tens alguna pregunteta, Pep? Una de boníssima. Vinga, va. L'Anna Olarte pregunta, preferiríeu viure sense cabell o sense ungles? Sense ungles, mare mia. En sèrio? Tia. Bro. Sí, sense molt ungles. Millor sense cabell. No, però pensa que fa callo. Això ho diu perquè es quedarà calvo. Clar, posar-se no tenir cabell. Però sense ungles, que en plan, no et pots rascar? Pues que em rasques tu. Claro. Si se't cau una moneda, com l'agafes, tio? Pues amb els dits. No, no pots, sense ungles. Clar, no pots... Pues me l'agafes tu, jo què sé, tio. Me la quedo. Vale, pues bueno. Ja, m'has fet reflexionar, calvo. És molt millor calvo. Calvo, però amb ungles, 100%. A veure, sí, quan et quedes calvo, pues no tens cap... No hi ha cap problema. No hi ha cap problema. Està sembrado, està sembrado. Però jo crec que és que les ungles, a mi, sincerament, només em serveixen pues, per mossegar-les i ja està. A mi el tema calvici em preocupa una mica, però ara s'està avançant molt, saps? Cada cop estan sortint més coses. Jo vull aguantar uns anys més. Uh-huh. D'aquí res, jo crec que ja estarà, pum, pagues tant i tens cabell, saps? Però jo sempre he pensat, depèn molt del cap, o sigui, a mi... Ara com enfoco això? A tu et vas rapar i et quedava molt malament. Exacte. Sí. O sigui, jo em vaig rapar al 16 per rapar, o sigui que em vaig quedar a l'1. I allà vaig dir, vale, si acabo calvo, no seré un bon calvo. Sí. Però hi ha calvos que els hi queda molt bé, el Jason Statham. A mi em van dir que quedava prou bé. Em vaig posar la calva falsa, que tenim una calva falsa amb el grup dels col·legues i de tant en quan ens la posem, sí. I em van dir que em quedava prou bé. Però no, tampoc és un interès que tinc. I aquí vull avisar la gent, que hi ha molta gent que diu que posar-se cabell a Turquia, tal, no sé què, és més aviat pel tema de diners. A Barcelona ho foten molt millor. Mireu el Ter Stegen, vaya pelazo, tio. Però s'han passat. Vaya pelazo. Mira el Jordi Alba, mira el Jordi Alba. Vaya pelazo. Però tenen més cabell del que els hi tocaria. Però perquè s'han semat. Li van dir, quant cabell vols? I va dir, sí. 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 Va dir, sí. Sí. No, però en sèrio, ho foten molt millor. L'únic que, evidentment, és lo que hay. Però vaya pelazo, tio. Mario. A veure, estic fent... Mira. Tu portaves un joc, també. No sé si el vols tirar. Jo porto... Un joc de lògica, però no, el faré no, més tard. Una secció que has dit la que era... La tiraré més tard. Vull fer una pregunta primer. Top 3 ciutats, pobles de Catalunya. No l'hem fet mai. Mira que ordenem moltes coses, però això no ho hem ordenat mai. No sé. Roses ho direm per quedar bé o ni no, així? No has estat prou temps aquí com per dir, vinga, va, Roses. Però és que és tan maco. Sí, sí, riuen. Però... A mi, evidentment, pues, m'agrada el meu poble. Però... Bellaterra. Sí, clar, és que m'agrada. Sí, Sabadell és molt lleig.
Sabadell és top. Sabadell és un mierdón, tio. No. Què dieu? És horrible, zero favor, és horrible, zero favor, tio. Zero favor. O sigui, el centre és maquíssim, els extrarradis és llaixíssim. Poguent anar a Sant Cugat, que està a 20 minuts amb tren. No? Top 1, Sabadell. En el meu cas, a 3 minuts està. Barcelona també podria entrar al top. Sí, Barcelona també, al fons. Però és que tampoc hem sortit molt del barcelonès nosaltres, i som... Talamanca. Talamanca, clar. És veritat, mira, sumo Talamanca. Oi? Sí, Barcelona al top també. Perfecte. Vale, jo porto una secció molt rara. Va. Estranya. Ens agradarà? No ho sé. Ah. I us convido a veure si algú la vol provar. Us podeu enfadar, no? Posa't en alguna situació, vas amb el cotxe, el que sigui, jo no m'enfado conduint. Però tu t'enfades, no? I tu li fas a algú així. No? La buti. La buti. Cabra puta. Filla puta, no sé què. I què és lo lògic? Què et farà l'altre? Et farà dos. No, així, farà així. Però has començat tu, no? Llavors, aquí és com la guerra aquesta que has d'anar tal. Vale. Clar, si ell et fa el doble, és que ja està, o sigui, t'ha guanyat. No. Us vinc aquí a il·luminar. Tens un contraatac. Tinc un contraatac, no? Un, l'altre fa dos, tu... Vale. Us poseu les mans així, passes els dits per aquí. Vale. Espera, torna, sí. torna. Vale. El meñique, vale. el segon, vale. Intercar les dos, baixes. Baixes els dos índexs, vale? Epa, no, he calculat malament. Així era. Jo ho estic fent de puta perfecte, mare. Perfecte, i fas no? tres. Ah, no? Així, mira. Ah, així. Toma, conduint. Ja està. Yeah. Arreglat. Vull dir, aquí hi havia gent que no sabia què fer. Però una cosa, espera un moment. Jo conduint no em posaré a fotre això, tio. Si m'estrello, per favor. Mira, ets superbé. Sí, però mentre o sigui, tu imagina't, estic conduint, tinc una rotonda allà. No, i el genoll se m'ha de volar. El tio aquell em comença a insultar. Et falta carrer. I em poso fer. Ara. Ai. Aquí ja no arribes. Veus? Aquí ja no arribes a fer-lo, tio. Que no ho puc fer, tio. O sigui... Pues sí, pot ser per internet. Internet ara, ara, ara. Vale, clar, o sigui, fins que he fet així, això han passat 10 així, minuts. Així. Ja m'he estrellat. Va, pues és la tonteria. Que... No porto res més, vull dir, jo no m'he preparat està res. Bé, està bé, està bé. Està bé. Cadascú fa el que pot. Avui el nostre amic, el No Sóc el Jordi, que és qualsevol persona, menys el Jordi, que és el que ens deixa entendre, ens diu que no pot preguntar res. I això ens sap greu. Contradiccions. No? Això ens sap greu, perquè el Jordi, el No Sóc el Jordi, perdoneu, cada dia ens pregunta alguna cosa. Ens ha fallat un real. Ens ha fallat un real. Sí, busca qualsevol cosa, tio. Val. La Laia Bach pregunta, aquí aquesta pregunta és molt polèmica, que és quina mà fiqueu per sobre a l'hora d'aplaudir? Vale. Primer de tot, per sobre. Què, jo aplaudeixo recte. Recte, jo també. O aplaudim així, potser. Apa, recte és massa ofensiu. És que ara hauria d'aplaudir normal per veure-ho. És així, és així. A veure, podeu aplaudir-nos tots? Això, ara, sí. Quina bona excusa, tio. No, vale, ja està. No, para. Ai, tontis. A tontos. Com aplaudiu vosaltres? Jo poso així? La mà esquerra a dalt, però recta. Així. No, és 45 graus. Així pots matar algú. Què dius? Així no. 45 graus. Llavors, suposo que la que és per sobre així. És la que sobra dit. Perquè si aplaudiu així... Fora. Ja és molt d'avi, no? És de saltar-te segon de primària. Potser sí, 45 graus, potser sí, una mica. 45 graus, dits amunt, vale. Vale. Bé, hi ha hagut molt aplaudiment. O sigui, la mà dreta per sobre. Això s'ha tornat una locura. No, mà esquerra per sobre. Però què entenem per sobre? La que sobra dit. Ningú aplaudeix així, Pep, tothom aplaudeix així. Però a sobre està aquesta. Pep, que no, pues així, i així ara està sobre l'esquerra. O la noia que ha preguntat no aplaudeix a 45 graus, aplaudeix tilt. És que jo potser aplaudeixo així, també. Vale, a veure. Momentazo. Següent cosa. Abans, els nostres amics de la Porta Vermella, que han estat abans aquí, ens han parlat d'una lletra que si s'enviava per WhatsApp se't bloquejava el mòbil. A mi ho va fer el cabron, el fill de puta de l'Arnau Pubill, que ha vingut de convidar d'aquest podcast, si el busqueu ja veureu qui és. El cabron em va enviar una lletra al mòbil que sobre aquell dia al col·le ja sabia que estava aquesta merda en l'aire i li vaig dir, no me l'envies, eh? I em va dir, no. Però era com un missatge en àrab, no? Que era un copiar pegat. Era un missatge... Era un símbol raro. Era un missatge que te l'enviaven i a tu només, res, no havies ni desbloquejar el mòbil. A la que et sortia a la pantalla, pum. Però era només els iPhones, això. Sí, només els iPhones. Era el Robin Hood dels virus. Exacte, a sobre el Pubill, clar, tenia un Android i li vaig dir, no siguis fill de puta, eh? I sí, em va bloquejar el mòbil. I vaig haver de fer el reinicio aquest forzado. A mi també em va passar. Tinc un altre, que no ho portava preparat. Vale. Si aneu a l'Instagram de Xapa la Ràdio, aneu a qualsevol post,
No, però realment és a qualsevol. Però si comentes, només a Instagram, Uga Buga, O-O-B-A, Uga, bueno, ja m'enteneu, Uga Buga, amb dos os, vale. Si cliques a traducir el mensatge, a Instagram, per lo que sigui, té pues, com un llenguatge que han posat els programadors, que és així, i tu pots escriure Uga Uga Buga Buga Uga, poses traducir, i és una frase amb sentit. Surten bogeries, ser, t'ho prometo. Però perquè deu ser un després idioma de rotllo swahili o una merda així, no? No. És un idioma que ha posat Instagram. Ah, sí? Sí. Vale. I animaré la gent que ens comenti. No, i ha, mensatge, i ha de ser exclusivament al nostre Instagram. Si no, no va. O sigui, si no, no va. Sí, exacte. Uga, buga, ugu. Clar. Vale. No teniu fred? Què? No teniu fred una mica? Jo vaig molt bé. Però què passa? Vols una jaqueta? No. Però era per queixar-me. Tinc una mica fred. Hòstia, tio. Sí, era per queixar-te, bàsicament. Sí. Vale, a veure, mira, aquí també ens pregunten els tres millors països del món. Mumbai City. Vale, perfecte. Que han sigut aquests, oi? Em deus dos vale, euros. Ja li deus dos euros, eh? No, però ens... Context. Aquí hi ha hagut un missatge, no sabia que eres tu. Diu, us dono dos euros si dieu Mumbai City enmig del podcast. Toma ja. Ja m'estàs, eh? Bueno, ens han preguntat els tres millors països del món. Però jo us ho variaré una mica i us preguntaré quins són els tres països més xulos als que heu anat. Perquè si no hi heu anat, doncs... Catalunya no compta, no? Sí, suposo. I si que hi ets? Sí. Bueno. A mi em va sorprendre molt Japó. Sorprèn. No hi viuria, ni de tens conya. Lavabos japonesos, tu, eh? Sí. T'ha marcat. M'ha marcat. Els aconsello també. L'únic, els lavabos japonesos són aquests que surt com l'aigua amb un xorrillo. Sí. Que de fet vaig provar... El xorro va al cul. El xorro va al cul. Sí. Però fins i tot hi ha una opció que és per davant. Per davant? Ja, per què vol dir per davant? Per davant, suposo que és per les noies també. O per si vols mullar els ous. Pel perineu? Però no sé si... Sí. No sé si vols mullar els ous. Però una pregunta. Mai he fet servir un lavabo d'aquests de xorro? Et convido la setmana que ve. No, ho proves. Però dic, és bogeria. Et passes paper després? Sí. Joder, el xorro... Però el paper surt net, ja. El paper... Clar, estalvies en paper, que ara amb sequera... Però gastes en aigua. Clar, aquí ara no l'utilitzaria tant. Però hi ha una cosa dolenta. Vale? Tot és molt maco, l'aigua és molt més net, tal, vale. Però hi ha una opció també, que és el ventilador. No? La idea és com... Clar. És com si algú et bufés a... Sí. Però clar... No? Hi ha problemes, sí, no? No només t'assec el cul, saps? Et puja una parada, et fa una pudor allò increïble. És el teu guilty pleasure. Sí. No, jo no faig servir el ventilador mai. I és un consell que, si us el treu, només netegeu amb aigua. El ventilador no es toca. Digue'm més països, va. Com hem acabat de parlar del país? Perquè estaves al Japó. Això sí. Jo dic el Japó, el número 1. Segon, Tailàndia. Tailàndia, a mi, sincerament, la part de Bangkok em va semblar massa agobiant. La part de les platges és locura, evidentment. Jo allà hi viuria. A Canàries es pot viure, també. Sí. No és un país, Però no és un país. Bueno. Bueno, i el tercer? Pots dir Espanya, per exemple. Andorra. Andorra. Sí, el teu top 3 seria Catalunya, Andorra i... Canàries. És un gilipolles, tio, de veritat. A veure, el nostre és bastant xulo, ja de tot, no? Sí. Al final, muntanya, platja... Bon clima. Manrússia, ja de tot. Manrússia. Després... és que Itàlia també està bastant guapo. Però els Estats Units és una altra movida, eh? Allà tens tots els tipus de... De càncer. De climes, de... Sí. De quasi de cultures... Sí, bastant bé. Mario. A veure, com que no tenim l'escaleta normal, us llenço ja un joc de lògica, perquè ens podem estar aquí encallats 10 minuts. Vale. Sí. Sí. Vale, també us animo a participar. Jo els pillo molt ràpid, normalment. Aquest és... Normalment em porto de fàcils, i més si són d'allò en directe, no? Sí. No, aquest és molt difícil. Què dius? És molt difícil, no me'n quedava més, era l'últim. Ah. ¿De qué color es el caballo blanco de Santiago, no? No. Vale, la cosa és... Tinc una motxilla bastant especial, vale? On hi caben moltes coses. Vale? Vale. Jo ara, per exemple, hi puc posar unes ulleres. Jo puc posar unes ulleres, ara? No. Ja no hi caben. Vale. Hi cap de tot, però no. Jo et puc posar tu? No. Puc posar un datàfon, ara.
O és que ens podem estar aquí 30 minuts perfectament. Jo puc posar un datàfon, també. No. I una, pista. I té a veure amb les paraules. I un altaveu? Un altaveu, no. Pensava que era per les síl·labes, tio. Jo ara podria posar un tornavís. Tornavís. Us faig un recompte. Necessito una minipistes. Vale? Primer podia posar unes ulleres, després podia posar un datàfon, però també hi cabien dits. Ara hi poso un tornavís. Vale, ja sé com és. Ja està, ja està. Ara hi puc posar... A web. Vale, sí, sí. Hi puc posar Fabio Quartararo. No. Que em fa molta gràcia aquests jocs, perquè és allò que la gent... No, a Quartararo no el puc posar? Ah, Quartararo, ah, vale, sí. Coño. A Quartararo, sí, sí, perdona, sí, perdona, sí, sí. Com, vale, molt bé. És que, vale, he dit el nom, vale, com vale, un retrasat, ara, sí. Sí, ara sí. A Quartararo, sí. No ho he pillat. Vale. I ara podria posar casa meva, per exemple. O un cactus. Que bé. El Pep sempre se les tira d'aquests. És el més intel·ligent de tots. No ho he pillat. No, eh? Vale. Unes ulleres, un datàfon, un tornavís... Un cactus. Algú del públic no l'ha pillat encara? Que sí o que no? Ah, que no. Que no, que no. És que no s'entén. Tu l'has agafat? Vale, ara, la següent seria un 5. El número? Sí. I després un... Una sèpia. Quina ràbia em fa quan no ho pillo, tio, sí. Aquesta merda. Va, digue-ho ja, Mario. Vale, és... És a dir, unes ulleres perquè el número 1 comença amb 1. Un datàfon. Un datàfon, perquè dos comencen amb oh. dos. No? I clar, la pista màxima era el 5 perquè comença, saps? Clar, clar, jo quan he dit Fabio Quartararo l'he cagat, perquè era el 4, però he dit Fabio no sé no, quan has dit Fabio, dic... Sí, no, no. No, evidentment l'he cagat, he volgut anar xulo i l'he liat. Sí, sí, vale. Evidentment. Jo vull Següent. Explicar la història. Oh, tens una pregunta. No, explica'm. No, sisplau. No, sisplau. No, dilo. Si no us enteneu, pixeu drets o asseguts? Això ens ho pregunta l'OMS. Depèn del moment. A casa, assegut segur. Ah, ja desenvolupa. Què prioritzes? No, no. Sí. Jo a casa, assegut segur. Fora de casa, dret. Però jo si estic cansat, pixo dret. Què dius? Però si és al revés. No, perquè si pixes segut, t'apalanques. Això és veritat. Això és veritat. Clash Royale i... Sí. T'estàs un rato. Sí. I jo, ja et dic, des de que sé que Leo Messi pixa segut... No, ara en sèrio. Que sí, que pixa segut. Que sí. Quan tens trempera, que és més còmode. Assegut, no? Em sembla que pixar assegut, però mirant cap a la cadena. Jo mai pixo així. Això és locurón, tio. Sí. Prou. Però sembles tonto, no? Sí. Però no et veu ningú. Aquesta és la gràcia, saps? Mi estàs col·lega, tu pixant que té 3 persones dins el lavabo mentre pixa. Però fora de casa... I fora de casa sempre dret. Fora de casa, qui pixi assegut és un puto criminal, així de clar. Però hi haurà gent que pixa assegut sempre. L'únic lloc on pixaria jo assegut fora de casa el és el vàter japonès del Mario. I ja no? Està. Sí, per no però per provar-lo, si no, no. Sí. Hi ha gent molt especial, no, dels lavabos. Teníem un amic que només... Bueno, hi ha molta gent que només caga a casa. Hòstia. Això és un problema. Tenim un amic que caga, es fica en cuclilles, no sé com es diu en català, sobre la tassa al vàter. Sense tocar. Sense tocar, només amb els però peus, diuen i caga que així. Diuen que és la manera efectiva de cagar. Sí, però, no. Home, has de posar-te un tamboret aquí. Això, i... a 45 graus. Sí. No, però ell fa 90, fa sentadilla. Tu, clar, però que sentadilla hi ha una sota. Història encara més bona, això. La que jo vaig estar més de 10 dies sense cagar perquè eren unes colònies en feia coseta. No, però explica-me-la. Doncs pues és aquesta. Ah, vale, perfecte. Què? Sí, era molt petit. Vaig estar 10... Era amb tu, de fet. A les colònies del Xenestat. O del Cedi, si me'n recordo. Pues, no, les del Culler, les del Cole. Doncs pues, 7 dies, tenia, no sé, 10 anys, no sé. I que no vaig anar cap dia. Hi ha una història molt bona també d'un amic nostre que estàvem de festa i és un d'aquests que només pot cagar a casa. I es va pirar de la discoteca, se'n va anar a cagar a casa i va tornar una hora després. És veritat. Entre la discoteca, tio. Ah, va tornar, eh? Sí, sí. Estàvem al puto, estàvem al Boca, se'n va anar fins a Bellaterra, va cagar i va tornar. És algo molt raro, com quan amb l'alcohol se tanca les ganes. No, no t'ho puc dir jo. Dic, mai ve caca de festa. És veritat. Deu haver alguna raó. Jo mai he fet caca de festa. No. O, no, sí, és d'extrems, no? Si no et ve, no et vindrà. Però si et ve... Et cagues. Despaesta. Sí. Sí, clar. Home, tu t'has agafat mai? No. Ah. Clar. Però el seu amic sí. I devia ser xou. Bueno. Especialet. Sí, és que és especialet i ja està. Explica'ns la teva història, Pep. A veure. La història de com vaig quedar com un tonto davant dels meus sogres. Bueno, no els he conegut encara.
Però ara es pensen que sóc tonto del cul. Això ho veuran, potser. Espero que no. Si no, ho tallem. Vale. Aquí no estan. Sí. Vale. Clar, jo vaig anar l'altre dia, al cap de setmana passat, a dinar a casa la parenta. I bueno, tal com vaig arribar, m'estava cagant, vaig a fer un trunyo. Val, fins aquí. Perfecte. Faig un trunyo en un moment, com sempre. Jo, amb aquí, zero problemes. Zero. Arribar i moldre. I llavors ja vaig fer la caca. Em vaig aixecar, em vaig mocar, perquè tenia sinusitis la setmana passada. I aquests detalls tan... No, em trobo millor... Sí, té a veure amb la història. Sí, té molt a veure. Ah, que em trobo millor ja de la sinusitis. Merci per preguntar. Perfecte. I llavors em vaig mocar i vaig voler tirar el típic, el Kleenex a una paperera. Però no tenien paperera. Així que estant jo dret vaig tirar el Kleenex al lavabo. Vale. I llavors vaig tirar de la cadena perquè dic, no deixaré aquí un paper ple de mocs. Pensaven que és semen o alguna cosa. No, és broma. Però dic, vaig tirar de la cadena a dret i sabeu el botó com que està davant del vàter? Sí, el típic botó que hi ha com la gota petita i la gota grossa. Sí. Per sí, depèn sí. De com vagis. Del volum. Aguas mayores o aguas menores. Clar, sí, sí, jo sí. Vaig clicar a la gota petita amb la mala sort, que no sé per què, se'm va com enganxar el botó aquest petit. Durant un microsegon se'm va enganxar el dit. Però se'm va enganxar lo suficient, com que jo vaig tirar, se'm va enganxar i va caure el botó aquest, mig botó de val, va caure a la tassa del vàter. I com que jo havia tirat de la cadena, es va esfumar. Sí, et va caure el d'allò mentre sí. Allò tirava, no? Clar, li vaig explicar a mi nòvia, es va descollonar. Però el problema va ser quan llavors a mitja tarda ja no hi érem i els seus pares truquen del pal. Tu, que falta mig botó del lavabo. Què passa aquí? Clar, i ara tenen la imatge de que sóc un tio supertonto. Ah, perquè a sobre et va delatar i va dir que has sigut tu. Clar, em va delatar. Que cabrona, vaya cabrona, tio. Clar, no. Hòstia. I ara tenen la imatge, perquè clar, a tu et diuen això del pal, bro, falta la meitat del botó de la tassa al vàter, perquè aquest tio se li ha caigut i ha tirat de la cadena. Perquè també i et penses que és el tio més tonto del barri. Bueno, la pregunta de què estaves fent allà perquè se't caigui el botó de la tassa, saps? Vull dir, no. Però, i jo tinc zero culpa. No, però perquè ja, jo sóc la víctima. Però que a vegades passa, Mario, tu pretes i de sobte com que se t'enganxa el dit i al tirar pues, surt el botó. A mi em passa a vegades al casa. Ja, l'has de pillar al vuelo. No, perquè normalment, si no... normalment se'm surt com que pels costats. No he tingut aquesta mala llet. Pues em va passar que és als sogres, tio. I és una peça com molt tonta de comprar. No, sí, no pots anar allà. Has de comprar un bateria. A Daunis S.A. es pot comprar. Sí, sí. Vaya, però, en sèrio. A Sabadell, a Daunis S.A. es pot comprar. Ja, oh, ja. És totes aquestes coses de... A l'Alcampo, saps que has d'anar allà? Vull la mig... tapa d'un botó. Ojo no, que no... a l'Alcampo de Sant Quirze ho deuen vendre, eh? Sí. Segur. Allà venen de tot, tio. Ojo no et venguin un... Que maco seria arribar, no? Sí, el no... proper sopar que tinguis amb els teus sogres. El proper no, el primer. Jo no els coneix. Us he portat el botó. No, no. Unes flors i el botó. Haver tingut paperera al lavabo, tio. Això, o una paperera, és més sí. Intel·ligent, tio. No? Així no tropeixes. A veure, tirar de la cadena haguessis hagut de tirar igual, vull dir, vas cagar. No, però si tu tires de la cadena així, és molt més difícil, saps? Jo m'aixeco. Però clar, com? Jo m'aixeco també bueno. Per tirar la cadena. No, és, a veure, tio, si la tires així, normal que et passin coses. No, al revés. A mi se'm va caure quan la vaig tirar a dret, saps? Ah. Bueno. Se'm va complicar. Sí, sí. Vale, sí. Mira, aquí pregunten que per què us faig de taxista sempre. I... Bueno. Tu vas amb cotxe a tot arreu. Sí, anava a dir, no és problema seu i és que a mi m'agrada conduir. Sí, ho vaig pensar l'altre dia, que és un gran... Bé, no sé si és un problema que tinc, però és una cosa sèria, que no m'agrada que em porti la gent. Només permeto, entre cometes, si se m'ha de fer, se m'ha de fer, només vaig al cotxe que em porti doncs, el meu pare i ma mare. I ja. Sí que és veritat que com a mi no em va malament. Sí. M'explico? Vale. Sí. No, sí, sempre en un grup d'amics que hi hagi algú que sempre posi cotxe. I sobre no veus. Clar, clar. No, però t'ho prometo, em sento com són més... Sí. No m'agrada que em portin, tio. L'altre dia em vas portar tu i vaig pensar, joder... Condueix fatal. No, és perquè condueixi no. Malament. És perquè pensava, vull conduir jo, tio. I no perquè m'agradi extremadament. Però venir a Roses és un pal, per exemple. Em sento segur, jo què sé. Diuen Roses, que és autopista un rato llarg. No és xulo. I a sobre tenia la copilot dormint-se tot el rato. Sí, això és criminal. Això ha sigut horrible. Diuen que si estàs conduint... Això de diuen pot ser... Qui ho diu? Ja, no sé. Tu estàs conduint i si el copi està agafant el... Bueno, no sé ni com es diu això. L'agafador. La maneta. Sí, l'agafador. Es sent insegur. Ja, però a mi em sap greu. A mi em sap greu. Jo aviso a tothom que em porti algun dia en cotxe si té aquest gran plaer perquè no ho permetré gaires vegades. Jo m'agafo, sempre. Però no perquè em sento insegur, sinó perquè m'estic còmode. Faig així i m'agafo.
No estàs més còmode. T'ho prometo, estàs fent tríceps tot el camí. T'ho prometo que estic més còmode, tio. Estic al seient de darrere i em poso així, també, si, sí. si en tenen. Tu ens portaves una secció? Sí, sí, sí. Bueno, mira, ho enllaço. Oh, perquè us porto tres manies que tinc. Hòstia. Clar, ara són quatre. Perquè hi ha aquesta també de que no m'agrada que em portin. Una és que sempre que truco o em truquen, he d'estar en moviment, tio. Jo no sóc el típic que està així i em puc posar així a la taula i està... M'he d'aixecar i normalment començar a donar voltes al voltant de la taula del menjador de casa meva. Es juga molt, eh, lo de caminar mentre es parla. És que jo crec que et concentres més en la trucada, tio. Aquesta secció és la típica que va de cap al TikTok, eh. Posem aquí un tall i pa. Però són coses que us comento. Sí, sí. És. Després, sí, tinc una molt forta també, que és intento no trepitjar les línies del terra. Sumo. I si n'hi ha moltes? Si n'hi ha moltes, les trepitjo i m'aguanto. Sumes? Sumo. De rajoles. Sí. No vols dir? Sí, sí, sí. Però aquí, no aquí, aquest escenari, intentaré no trepitjar aquestes línies. Sí, jo ho faig. I si les trepitjo, serà amb el peu dret, això segur. Hòstia. Segur. Ah, concret, eh? Concret. Uau. Però si ets esquerrà. Per això... El guardo. Com si tinguis... Per això, no? Això, no veus que té tot clar, el sentit del no, món. No, sóc esquerrà, el guardo, per si de cas, tio, imagina't que la línia de sobte es trenca, saps? No, no, no. El salvo el peu esquerre, per favor. Sí. I l'última mania que tinc és que em solc a dormir cara amunt. Em solc, no, m'adormo cara amunt. Mola. A mi em va molt bé per l'esquena, també. Però, tio, tinc un bulto al llit. És horrible. De veritat, s'ha creat un bulto, tio. El lloc on dormo és un bulto així d'enorme, no és conya, tio. Com, com? Hauria d'anar canviant el matalàs. Però sí. Se t'ha fet un hueco on dorms tu? No, un hueco no, al revés. La forma de l'esquena s'ha fet. Ah. Hòstia, allò estàs al mateix forat, lloc sempre. No? No, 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 un bulto així, tio. Hòstia. Sí, jo... sí, clar, ara, si em vull tirar una mica més cap a baix, em quedo com així, saps? No. Has de dormir al mateix spot. He de dormir al mateix spot. Jo de petit tenia una mania... Que, o sigui, perquè et treies els mocs i te'ls menjaves. Sí. L'has clavat. El, no, quan anava amb cotxe, jo em posava a veure pues, el paisatge, si era per ciutat, pues, el típic que veus els edificis i estan en moviment, no? Sí. Mere, sí. Feia així, sí. Però, i va arribar un punt en què em vaig cansar de fer-ho amb els dits, que era com m'imaginava un tio com saltant pels edificis. Sí. Vaig dir, hòstia, no estaré tota l'estona fent això, perquè no. T'imagines? M'ho imaginava. Clar. Va arribar un punt, i jo me'n recordo, t'ho prometo, de petit, de dir, haig de deixar de mirar i imaginar-m'ho perquè és que no podia fer res més. O sigui, era mirar-la d'allò i hi havia un tio saltant. I, em vaig haver esforçat, t'ho prometo, de dir, pensa en una altra cosa. I vaig haver de treure'm l'hàbit d'imaginar-me un tio corrent saltant. Però hi havia, o sigui, vull dir, hi havia un tio saltant, o és que jo com m'ho imaginava, idèntic que tu, però era el típic dibuix d'un xaval així, rotllo. Un estigma. Sí, una rodona, un pal, dos claro. Cames i sí, així. Sí, sí, sí. I anava, era el millor parkourero del món, clar. Tio. Saltava d'aquell sostre a aquell d'allà dalt. Sí. I li sudaves moltíssim. Sí, sí. A mi potser em dieu que anava fumat, però jo tenia com una bola d'energia que anava com rebotant els cotxes, saps? Què? Per en comptes d'un xavalín, jo tenia com una bola que anava com, saps? Com anava el cotxe, rebotava el nostre, tornava a anar a l'altre. Va anar a la mateixa farmàcia que l'àvia de Vento, eh, Mico? No es pot dir res. Era un lloc de tatus, eh? Ah, un lloc de tatus. Lloc de tatus. Ja, ja. No sé quant temps ens queda. Molt poquet. Fem... 5 minutets, potser sí, ens queda. Sí, dona per fer el draft. Vale. No sé si algú ens ho podria confirmar. Crec que 5 minutets. Sí, sí, no? Sí. Vale, perfecte. Tu et queda alguna cosa? Crec que sí, no? No. T'has quedat amb alguna cosa per dir? No, mai. No? Vale, perfecte, doncs passem al nostre draft. Presenta'l. De què va avui el draft? Vale. Draft de persones per sortir de festa. Què vol dir això? O sigui, forma el teu equip, vale? Idoni per sortir de festa. Tres per persona. Amb tres per persona, sí. Si el Pep diu un que jo tenia la meva llista, no el puc escollir, no pot, sí, exacte. Està sortint de festa amb el Pep, no amb mi. Comença, Pep. Oh, m'encanta començar. El meu primer pick és Ronaldinho Gaucho. Uf. Hòstia, perquè té molta festa. No, jo he agafat gent... Amb... No t'encala amb més. Parla malament de mi, quasi. La gent que he agafat jo té festa, però massa. Massa, no? Sí. Vale. Però la samba està assegurada amb aquest xaval. El meu primer pic és l'Albert Pla. L'altre. Hòstia, tio, mare de Déu. Saps què deu ser sortir a festa amb aquest tio? Ullo, és un fumat. No et cal, o sigui, no cal. No, discoteca és un... Sí, home, una polla. Te'n vas a un bar amb l'Albert Pla i és locura. I es torna loco. Un bar, tio, te'n vas a una taula qualsevol i ja... Sí, sí. Es torna bastant loco. Bastant fan d'Albert Pla. Ullo, em va fotre una gràcia la primera entrevista a la Resistència. A la Resistència, hòstia. El Marc Pi no l'havia escoltat, li vaig dir que l'escoltés i diu que estava al tren descollonant-se.
És bestial. Quin troll, eh? El cabron, el Broncano li pregunta, diu, bueno, ¿cómo es tu disco? I diu, bueno, es así redondo, tal, no sé com, una tapa, tal. Però dic, serà cabron, tio, és que és un puto troll. No el vull deixar malament, però van sortint com certs personatges. És de Sabadell, eh, l'Albert Pla? Sí, sí. Sí, anava a classe amb el meu tiet. Hòstia. O amb mi tieta, no sé, un dos. Van sortint personatges que crec, per exemple, que era el Cecilio G, sí, que és... I comparteixen amb l'Albert Pla que dius, oh, aquest tio és molt més intel·ligent que jo, o no, o és o no. Molt més tonto que jo. O no. Clar, sí, sí. Omar Montes. O ens enganya a tots, genio, o no. O tonto. Exacte. Genio o tonto. L'Omar Montes també ho fa, tio. O loco, saps? Quina de les dues? Jo molts cops crec que ambas. Sí, que deu tenir, saps, momentos de lucidez. Que són les dues, sí, saps? No sabia sí, dir. Sí, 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 sí. Vale, Mario. No, no, toca a mi, perdona. El meu primer pic és Papi Gavi. Papi Gavi. Sí. Bailongo. Pescadinha. Pescadinhas, sí, festes... Era el tio que durant el Covid et feia la discoteca en casa, tio, amb els directes. Clar, ho feia, eh? Sí, sí, ho feia. Perfecte. Ah, em toca, clar. El meu segon pic és... Que era l'Albert Pla. El Pablo Chapella. L'Amador. L'Amador Ribas. Sí. Mare. Sí. Anava a agafar un altre, però us el deixo, va, ja és igual. He pensat, i tot està superpensat, com que l'Albert Pla ja... És massa. És molt. És molt. O meu... molt poc. No. Agafaràs no, un tio avorridíssim. No, aquí no hi ha poc, o sigui, segur. Sí, agafaràs, saps, un tio avorridíssim, ara. Tampoc, no parlem malament. Tomàs Molina. Jo crec que es peguen, tio. No, seria molt interessant, també, no? I sí, juntar-los... Sí, es peguen. Tomàs Molina l'enfoca un làser d'aquells que fiquen a la disco, et rebota l'ull i et quedes sec, saps? Seria animal, tio. Següent, Pep, pic 2. Una de Calle d'Arena. Clar, jo al revés, jo vaig amb tot. El meu primer pic era Ronaldinho. Segon pic... Maradona. No, està mort. Segon pic, Joan Laporta. Joder. Amb aquest també... Uf. Sí, sí, sí. Si no la palma aquell dia, risques assegurades. I tercer pic, per triar també un putero d'aquests, a Gerard Piqué. Amb aquesta gent... Uau. Jo crec que han sortit de festa els tres. Jo aniria a mirar, només. Tu, però els tres han sí, sortit no de festa. Jo no vull ser partícip darrere del que facin aquests tres. No. Pues vaya merda de festa, no. Llavors, si no vols sortir. És que si és bàsicament massa... vas allà, segur un sofà. No, sí. Fa por, tira enrere, sí, sí, tira enrere. Però és que esculli uns altres. No, però aquest és otro rotllo. Vale, Mario. I el meu tercer... Buah, és que ara me n'arrepenteixo una mica. Però com que no tinc el més... pots canviar, sí, no? El Dandy de Barcelona. Què dius? Però només per mirar-lo, només per mirar-lo. Tu, per què no escollir... No aniria amb mi, aniria... Escolli l'Alex Tous, tio. Un segon. No aniria amb mi. Que aquest tio fa una setmana va sortir al Twitter que no el Twitter. Van convidar a una discoteca i es va fotre a tocar el piano al cara al sol, tio. Ah, hola, què dius? Sí. Bueno, no miro Twitter, tio. Canvia el tercer pic, canvia el tercer pic. Posa'ns l'Alex Tous. L'Alex Tous, tio. Vaig a mirar més Twitter. Vale. I el meu tercer pic, i em sap greu que no l'hagueu escollit vosaltres, és el mateix Tati. El Tati. Que és un amic nostre que... Un col·lega. És un col·lega. És amic teu. Sí. Vale. No, pobre. Vale, pobre, pobre. I sí, i ja està, fins aquí... tot, no? Pot fer... Voleu acabar ja? Sí, no? Anem acabant? Bueno, més que ara me'ns faran fora. Vale, perfecte. Bueno, nois, quedeu-vos tots a veure la rebassada ara, que són uns cracs, de veritat. Estan creixent molt últimament, m'agraden bastant com foten els programes, i nosaltres, de fet, anirem a buscar un sopar i anirem a escoltar-los. Una estona. Vale? I merci per venir. Merci per venir, merci el Podfest per convidar-nos, i fins la pròxima, xavals. Visca el Barça. Visca el Barça.